Molt bon dia, guapíssims i guapíssimes, com esteu? Benvinguts a aquest nou vlog, que em fa l'efecte que és el número 20, on m'acompanyareu 24 hores, bueno, de fet són 12, i anirem a Girona a fer promo i la presentació de Ets Llum. La veritat és que és la primera vegada que em passa això de tenir un dia amb tantíssimes coses, vaig al diari, a la ràdio, a la tele, bueno, és una mica una bogeria. Tinc la sort de que m'acompanya la Marta de Comunicació, que és com tenir una cita cegues perquè ens hem escrit mails, missatges, ens hem trucat, però no ens hem vist mai en persona. Llavors, em fa molta il·lusió no haver-ho de fer sola, em fa molta il·lusió tenir la seva ajuda i espero que sigui un dia molt maco. No he esmorzat, encara és molt aviat, anava a afegir però no porto rellotge, crec que encara no són les 8 i ja vaig vestida tal, ara us ensenyo el que m'he posat perquè vaig hiper còmoda. A més fa l'efecte que avui a Girona estarà mig plovent, mig tal, o sigui que el dia estarà una mica així, per tant crec que l'he encertada bastant amb el tema de la roba i pues, tinc nervis, la veritat. A veure, tinc nervis. No, a veure com ho explico, no em posa nerviosa la presentació o no em posen nerviosa les entrevistes. Em posa nerviosa la logística. Si fos aquí a Barcelona estaria molt més tranquil·la, però el fet d'anar allà, d'estar com lluny de casa, això a mi m'estressa bastant. Llavors, doncs, bueno, ens ho prendrem amb calma, ho farem amb il·lusió i res més, i em fa molta il·lusió compartir-ho amb vosaltres. No sé com quedarà el vlog perquè encara no he viscut el dia. Llavors, bueno, quan vaig veure que m'acompanyava la Marta vaig pensar, jo crec que serà xulo perquè tindré ajuda, no? I em podrà ajudar pues, a gravar els clips mentre jo estigui fent les entrevistes, perquè clar, si estàs fent l'entrevista no pots estar gravant, bla bla bla, és una mica així. Llavors, bueno, ara em trobo amb ella a Sants perquè agafem l'AVE cap a Girona i li demanaré ajuda amb el tema del blog, que ja li vaig dir que el faria, però bueno, li explico a veure si em pot donar un cop de mà, que estic segura que sí. Us ensenyo el que m'he posat. Vaig supercòmoda, com us he dit, m'he posat aquest texà, que és el que ja em veu veure en un blog, amb les meves Converse blanques. M'he posat aquest top que és així de manigueta curta, perquè m'han dit que farà calor al migdia, que fa com aquest brodat. La xupa aquesta de cuero vermella, que m'agrada molt. Res, unes joietes i el bolso. I vaig així, que crec que estic mona i còmoda, sobretot. Capellans, sí. Gràcies, Marta. De 12 del matí, seguim en directe als Quatre Rius, Girona FM, continuo omplint l'agenda, Arnau, ja no amb activitats, sinó que m'agradaria fer-te una recomanació literària. Doncs l'escoltarem. L'escoltarem? L'escoltarem. A veure si és veritat. T'ho dic perquè com que normalment cada dia et dic que ets llum, doncs mira, tenim avui una recomanació que de fet es titula d'aquesta manera, Ets llum. Aquesta és l'obra de Vilma de Montoliu, a qui aprofito ja per saludar. Bon dia i bona hora. Bon dia, us feu aquests piropos a la ràdio? Cada dia, cada hora... Cada dia que Molt bé, no? Sí, de fet m'han dit, bueno, jo pujo el sucre cada vegada. No, sí. sí? Jo estic a punt d'estar en diabetis, aquí està clar. Ja us veia que fèieu bona cara. Sí, bueno, això és el que ha de sortir cara a la galeria, després ens portem a matar. Això que és ràdio, això. Però això, clar, això és una altra història, sí que és... Ajuda'ns tu. Ajuda'ns tu, vale, t'ho dic perquè ets llum, una visió optimista de l'autoestima per a una vida plena, alegre i lliure. Plena no ho sé, alegre moltíssim, almenys parlo de la meva, i lliure bastant. Explica'm primer de tot, com articulem tantíssimes coses bones en un llibre? Perquè clar, és que sembla mentida. Sí, oi, sembla un matxembrat, allò de quan feien les supernenes, muchas cosas bonitas, pues és una mica aquesta idea.
Realment el llibre sempre explico que neix molt d'una primera fase d'escolta dels lectors del primer, que es diu Medita d'una vida, que és un llibre per aprendre a meditar, i sobretot també molt dels meus seguidors a les xarxes que s'inicien en aquest procés de creixement personal, i jo me n'adono que ja d'entrada volem com fer les coses molt perfectes. I em deien, ostres, Vilma, és que la meditació no és per mi, perquè se'm creuen molts pensaments, la meditació no és per mi perquè no ho aconsegueixo, no ho podré fer mai. I me n'adonava al final que hi havia ja una base d'una manca d'autoestima i de capacitat de creure en tu. I llavors el llibre és, tot i que vaig escriure primer el de meditació, després aquest, potser fins i tot es podrien llegir invertits. Mirall no té cap poder. El poder és el que fas tu amb la imatge que et retorna al mirall. I jo sóc molt partidària de que hi ha moments en els quals et pots sentir més o menys orgullós del que et retorna al mirall, perquè no sempre, potser a vegades ens equivoquem, no? I això ens remou, però penso que al final la clau està en la compassió, en entendre que al final sempre en el moment actuem de la millor manera que hem sapigut en aquell moment. I lògicament amb els aprenentatges vas millorant i cada vegada actues de millor forma o d'una manera més coherent, que tampoc és ni millor ni pitjor, és el que tu et faci sentir bé. O sigui que al final ser llum, per entendre'ns, és fer el que es pot amb el que es té. Exacte, sí, i intentar sobretot ser sempre... Jo trobo que una clau per sentir-se bé és ser molt amable amb els altres també. Jo trobo que l'amabilitat no l'hem de perdre, és, ostres, quan puges a l'ascensor i al veí digues bon dia, no? També hi ha coses que sembla que ara ja no les fem i jo penso que m'hagués agradat néixer fa 50 anys perquè en aquest sentit potser hagués estat tot més amable, no? Però crec que, no ho sé, anem tan embriagats amb el telèfon que a vegades tens la teva resposta al costat i no te n'adones. Vilma, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per obrir-me les portes. Molt bé. I fins al final. Ja està. Merci. Molt bé, has estat còmode? Molt bé, Tot bé? Sí, gràcies. Perquè l'objectiu és que te n'adonis de totes les coses boniques que ja tens dintre teu per estimar, que a vegades ens pensem que la solució està fora i el llibre el que vol és accionar alguna cosa dintre teu per adonar-te'n que efectivament ets llum i pots brillar i et poden passar coses maques si creus que te les mereixes. Acompanyada, i per tant aquestes ganes una mica meves de compartir les meves vergonyes emocionals és perquè ens adonem que no estem sols, que a vegades simplement hi ha moltes coses de les que no parlem, llavors tu et penses que les estàs vivint només tu, però a tots ens passen sempre les mateixes coses. I pel que fa als exercicis, jo soc superpràctica, llavors m'agrada que hi hagi l'oportunitat de poder practicar el que es llegeix, però sempre m'agrada també dir que no és necessari fer-ho tot, perquè si fas tots els exercicis del llibre, és que no acabaràs mai, perquè hi ha molta feina, sinó que tenim una mica el que et ressoni fer-lo, o potser acabes el llibre i al cap d'un any recordes aquell tros, aquell exercici i estàs en una circumstància que et pot anar bé fer-lo, doncs també fantàstic. Espero que estigueu gaudint del vlog, us saludo per aquí en veu en off perquè no vaig tenir com temps per gravar clips parlant amb vosaltres durant el dia. Bé, després d'aquestes entrevistes vam anar a dinar i vaig veure com aquesta jugateria que tenia tot aquest Playmobil, que jo crec que això és la catedral, em va agradar molt. Vam estar passejant per Girona perquè teníem un forat, perquè fins a les 5 no tenia l'entrevista a l'informatiu i vam prendre un te a les voltes i vam estar gaudint d'aquesta ciutat preciosa que és Girona. Sí, al final estimar-te una mica, cuidar-te més. I t'he vist també que estàs molt activa a les xarxes socials. Jo hi havia una pregunta que et deia que no sé si et consideraves influencer i dic, potser millor t'ho comento abans per si et sembla malament o alguna cosa, No, t'ho dic. no, m'ho pots preguntar, Sí? m'ho pots preguntar. Sí, sempre hi ha debat amb el meu entorn perquè... Per això vull dir, ara és una paraula que no... Ja depèn d'aquí que no... No per posar-te més fort, que també, sinó per conèixer més, per entendre tots els límits que pots transgredir, no? Que a vegades ens pensem que podem fer moltes menys coses de les que en realitat fem. I ja vam anar cap a l'Abacus, on tenia la presentació, i abans m'esperava un fotògraf per fer-me unes fotos per la contra.
Pensant, meditant. Sí. Home, ens hem de veure, Jo volia escriure només, i ja ho he teclado. Que ella l'acompanya en això. Així, contes típics però en anglès. Aquí viu el Els espectadors, No, et sents més acompanyant. I aquest sentiment de soledat també és una cosa que m'ha acompanyat sempre molt de sèrie des de petita. Jo ho associo al fet de ser filla única, llavors doncs, sempre ha sigut com algo que he après com a aliviar, a treballar, i l'escriptura també és molt sanadora en aquest sentit, perquè clar, tu quan escrius jo no estic pensant que les meves misèries les llegiran 1.000 persones, perquè si penses això et bloqueges, no? Però penso simplement que la persona que estigui llegint el llibre estigui com gaudint, i el que és molt bonic en Dieu és quan sentiu que sigui com prendre un cafè amb una amiga, perquè al final pots aprendre coses i les pots aplicar, però és un llibre, no? Que has de gaudir llegint i ha d'estar més o menys ben escrit per poder-lo disfrutar, i la meva tasca principal doncs, és aquesta, que durant la lectura et sentis a gust. Una carícia, i a l'exhalar Molt bones, guapíssims. Doncs semblava impossible, però vaig sobreviure al dia d'ahir. Com heu vist, va ser molt intens. No vaig poder com quasi gravar coses com parlant a càmera perquè em vaig passar el dia parlant amb periodistes. Va ser intens. La veritat que avui tinc com un atac d'introversió total. Allò que avui em costa articular paraula. Potser sentiu el foc perquè m'estic fent el dinar, m'estic fent la verdura. Acabo d'enviar un mail als participants del retir, que és la setmana que ve, que tinc la sort de poder-vos dir que les places ja estan complertes. I bé, estava ja treballant una mica aquest matí, el blog ja el tinc pràcticament editat, però volia com afegir aquest clip per donar-vos les gràcies per haver-el vist, per agrair-vos a totes les persones que veu venir a Girona a veure'm, que vam ser una colla, donar les gràcies també doncs, als periodistes que van tenir l'amabilitat de rebre'm, a la Marta per acompanyar-me, que va ser molt xulo poder-ho fer acompanyada, i bé, ja veieu que va ser un dia molt maco, va ser un dia molt intens. No sabia què fer perquè les entrevistes que he fet aniran sortint, excepte la de la ràdio que era en directe. La que vaig fer pel Telenotícies crec que sortirà o avui o la setmana que ve. La Contra sortirà entre dilluns i dimarts i el del CSTV també crec que sortirà la setmana que ve. I tenia el dubte de dir m'espero, llavors vaig posant com els clips del resultat o penjo com només el backstage i com només la meva experiència i ja està. I he decidit al final fer-ho així perquè trobo que d'aquesta manera ja el teniu avui, que és divendres, ja el podeu veure durant el cap de setmana, tampoc queda un vídeo molt llarg, que ja us vaig dir que volia intentar que com a molt fossin de 25 minuts, perquè si no trobo que es fa molt feixuc. I el dimarts que ve tinc una mica el mateix, però a Lleida. Per tant, també faré vlog de l'experiència a Lleida i també us el penjaré, suposo que diumenge ja, així ja el teniu com el dia que pujo vídeo realment, que és diumenge i no divendres. Llavors crec que la setmana que ve tindreu vlog de l'experiència de Lleida i ara em venen molts dies així de promo i de coses, o sigui que tindré material xulo per anar-vos gravant i per anar-vos compartint, perquè a vegades la meva vida és molt solitària, molt d'ordinador, i les coses que jo una mica faig per estar bé, que és una mica el blog més anterior, no?, que us vaig publicar, i després hi ha dies que de cop i volta és explosió total d'extroversió al món, que a mi m'agradaria que hi hagués un punt mig, però o són dies molt tranquils o són dies molt agitats. Lo de l'equilibri es veu que en el món laboral encara no ho tenen. Bueno, faig broma, molt agraïda sempre a totes les experiències i res més, acomiado aquest vídeo, donar-vos molt les gràcies, dir-vos doncs això, que no sé si ho sabeu, però he escrit un segon llibre que es diu Ets llum.
per si no ha quedat clar, i res més, que us deixo aquí les properes presentacions que queden, que ja només en queden 2 i en principi jo crec que ja donarem la gira per finalitzada. Sí que tinc més entrevistes i més coses de promo, però el que són presentacions jo crec que ja no tocarà fer-ne més, la veritat. Bé, us llegeixo els comentaris, digueu-me una mica què us ha semblat, quina experiència, no sé, quina experiència teniu de veure el vídeo, que m'agrada molt llegir-vos. I un fort petó, vaig a recollir la verdura, que jo crec que ja estarà couta. Un petó, gràcies.